crec que és un moment en què penses poc i sents molt. Calma, vida, intel·ligència, lluita, exigència i amor. És un moment totalment emocional i molt poc racional. La pell de gallina, el veure tothom que està per tu, a més, han vingut per tu. De lo més bonic que hauré sentit mai. I la Maria això m'ho fa sentir sovint. I no crec que en aquell moment estigui pensant excessivament coses. És tot allò que no es pot dir en paraules.